Bueno, doncs el Ministeri d'Indústria, realment no és el Ministeri d'Economia, és el Ministeri d'Indústria, Turisme i Energia, va treure a través d'una entitat pública que es diu Red.es una convocatòria d'ajuts per tirar endavant projectes que signifiquessin noves funcionalitats, nous serveis, nous casos d'ús de ciutat intel·ligent basada en la informació provinent dels edificis. Llavors va ser un projecte obert a ciutats de més de 200.000 habitants perquè tenia uns requeriments d'accés molt importants i vam optar a l'Hospitalet i Terrassa. Per Catalunya hi havia 5 milions d'euros, projectes per 5 milions d'euros i l'Hospitalet ha presentat un projecte de 2 milions i mig i nosaltres un altre de 2 milions i mig. L'objectiu era intentar no competir entre les ciutats catalanes, cadascú buscant els beneficis dels seus ciutadans, però no intentant competir pels recursos i per agafar la totalitat dels 5 milions. Llavors, els projectes... Sí, efectivament. En altres comunitats no s'ha pogut arribar a aquest acord i, per exemple, la ciutat de Granada, Andalusia, no ha pogut optar a cap ajuda perquè altres ciutats d'Andalusia les han tingut. És una convocatòria competitiva, una convocatòria amb molts requeriments que ens obliga a fer una gran feina de preparació. A l'Ajuntament de Terrassa, la Junta de Portaveus va fer una resolució per demanar que ens presentéssim aquesta convocatòria, l'equip de govern la va fer seva, i al juny de l'any passat vam fer la presentació d'aquest projecte, que el que vol és posar sobre la taula nous serveis i noves funcionalitats que millorin la qualitat de vida de la ciutadania basada en la informació dels edificis. S'han d'incloure un mínim de 150 edificis de la ciutat, han d'estar totes les estacions, tant de ferrocarril com d'autobusos, i nosaltres hem inclòs altres edificis emblemàtics, com la Mútua de Terrassa o com els CAPs, edificis que gestionen altres administracions, fins i tot edificis residencials gestionats per habitatge de l'Ajuntament o per l'Agència d'Habitatge de Catalunya, i hem incorporat projectes com, per exemple, hi ha un projecte orientat en un edifici d'habitatge de lloguer social de l'Ajuntament, orientat a persones grans, on viuen les persones grans. L'objectiu és monitoritzar les escomeses d'aigua i llum d'aquestes llars i amb una monitorització gens invasiva detectar patrons de comportament. Per exemple, una persona gran que viu sola es lleva al matí, es dutxa, es fa a l'esmorzar, veu la tele una estona i això genera un patró de comportament. En el moment en què es detecta que aquest patró de comportament es va deteriorant, doncs els serveis socials de l'Ajuntament tenen un avís per interactuar amb aquesta persona i veure si tot està bé. Aquest és un exemple dels 19 casos d'ús que hem incorporat amb el nostre projecte i que, si tot va bé, al llarg d'aquest any o a principis de l'any que ve començarem a treballar amb Red.es. Bé, és públic, però efectivament. Ho notaran al final en el nou servei o en la nova funcionalitat. Hi ha una partida de maquinari que es posarà en cada edifici per recopilar tota la informació necessària de l'edifici o del servei que es fa a l'edifici i que es traslladarà a la plataforma de ciutat intel·ligent de l'Ajuntament. A partir d'aquest trasllat, altres serveis podran fer ús. Per exemple, hi ha una funcionalitat en l'àmbit de la mobilitat que es pot posar en marxa o que es vol posar en marxa, i és que totes les línies de comunicació que interactuen de transport públic, per exemple l'autobús i el ferrocarril, tinguin una informació en temps real de quines són els pròxims vehicles que arriben. Per exemple, una línia d'autobús municipal que es dirigeix cap a estacions, en el sistema d'informació de l'autobús la idea és que surti la informació concreta de quin és l'horari exacte en què sortiran els pròxims trens d'aquesta estació perquè pugui fer un canvi de mobilitat amb la major eficàcia possible. Aquest és un exemple, o per exemple, algú semblant en els ambulatoris o en els hospitals. Tenir una informació fidedigna i al dia i en el moment de quins són els següents transports públics que arriben per evitar, en la mida del possible, transport privat a aquest tipus d'equipaments.
Altres, ja et dic, hi ha 19 projectes i n'hi ha projectes de molts tipus. Hi ha projectes orientats al control de la contaminació, hi ha projectes orientats a millorar la resiliència urbana de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa ha fet un gran, o està desenvolupant un gran projecte de resiliència urbana amb l'objectiu d'estar preparats davant de qualsevol esdeveniment que pugui afectar la qualitat de vida o el benestar de la ciutadania. I l'objectiu és, amb aquest ajut, implementar una plataforma tecnològica que ens ajudi a estar preparats. I, per exemple, tingui informació en temps real del nivell de les rieres, informació en temps real de si apareix o no apareix un incendi forestal a la zona nord-est de la ciutat. L'objectiu és estar, fins a cert punt, intentar estar al màxim connectat amb els equipaments i amb les infraestructures dels serveis públics per tenir el màxim control i estar el màxim preparat davant de qualsevol eventualitat. Però et dic, hi ha... Efectivament. Són 19 casos d'ús i estan orientats principalment a la salvaguarda de la qualitat de vida i del benestar i també a la millora i a l'eficàcia dels serveis que ja s'estan prestant a la ciutadania.